Benvinguts i benvingudes a un nou programa del Bloc del Consell. En aquest nou capítol parlarem, com sempre, d'activitats passades i futures. Un denominador comú de les nostres activitats és la inclusió, és a dir, l'esport per a tothom. El Consell lluita dia a dia per incloure nens, nenes i joves a totes les activitats, tinguin necessitats especials o vulnerabilitat socioeconòmica. De tot això en parlarem. Així doncs, comencem! El CEP promou activitats per a tothom, per a petits i per a grans. Un clar exemple d'esport en família són les curses d'orientació. Petits i grans s'ajudaven a entendre el mapa i trobar totes les fites en la segona cursa d'orientació de la temporada, que es va portar a terme al voltant dels búnquers del Carmel. Aquest curs, la disciplina d'orientació va de novetat en novetat. Després d'una primera cursa celebrada a Mercabarna, el CEP torna a estrenar ubicació. Dissabte, el Consell de l'Esport Escolar de Barcelona va desplaçar-se fins al Turó de la Rovira. Centenars d'esportistes van pujar fins al punt de sortida ubicat a la plaça de la Mitja Lluna. Una vegada comprovat el seu nom i amb l'esport ID lligat a la mà, petits i grans van agafar el seu mapa corresponent i van començar a buscar fites. Algunes estaven amagades a la part més alta del turó, prop de les restes antiaèries de Can Baró. D'altres, en algun punt del bosc, al costat d'un arbre o d'un arbust. A mesura que avançava el matí, arribaven més participants i els que ja havien marcat totes les fites descarregaven l'esport ID i s'enduien un obsequi, gentilesa dels col·laboradors del CEP. En aquest cas, un bric de caldo Aneto i un flam de llet nostra. Pel fet de fer esport, perquè s'habituïn a moure's, també perquè el fet que es facin en diferents parcs i en diferents àmbits de Barcelona és una manera també de donar-los a conèixer i que els desperti l'interès i la curiositat. La cursa del CEP al Turó de la Rovira ha estat un èxit que ha permès als amants de l'orientació practicar l'esport que més els agrada amb unes vistes immillorables. Un dels propòsits del Consell és la inclusió dels joves dins de l'esport, ja sigui a través de la seva pràctica esportiva com una possibilitat més d'inserció laboral. El Mateo només és un exemple d'un futur monitor o coordinador d'activitats. Ens explica amb il·lusió la seva activitat, que és la cursa Tots Guanyem, que està desenvolupant amb els seus companys. Aquesta cursa l'organitza el CEP, l'Escola Esport SIAT Elèxia, l'Escola Especialitzada La Sagrera i la Fundació Johan Cruyff. La cursa Tots Guanyem l'organitzem l'Elèxia, la Fundació Cruyff, el CEP i l'Escola La Sagrera per recaptar diners fent una cursa perquè els camps de refugiats de Lesbos puguin tindre un camp del Cruyff com aquest d'aquí perquè puguin gaudir de l'esport com nosaltres. La cursa es farà el dia 31 de maig, que amb un euro podeu fer realitat el projecte que estem muntant i ens ho podem passar molt bé. Les edats que poden participar són 5è i 6è de primària i 1er i 2è d'ESO. Si us voleu apuntar, us rebreu un e-mail o a la web del CEP. Per un sol euro podeu passar-vos molt bé i poder fer realitat el nostre projecte. Aquest cap de setmana, la Marbella acull l'estrena de la temporada de gimnàstica rítmica. Les gimnastes estan ready per donar-ho tot damunt del tapís. Dissabte i diumenge, el pavelló de la Marbella acull la primera fase de gimnàstica rítmica individual. Centenars d'esportistes de totes les categories escolars competiran davant del comitè de valoració del CEP. Les d'aquest cap de setmana, per tant, són les primeres jornades de rítmica del curs. El Consell de l'Esport Escolar de Barcelona celebra durant els pròxims mesos la modalitat individual de rítmica. I el 24 de març, una trobada que marca l'inici de la segona etapa de rítmica orientada a la competició de conjunts. Però encara queda molt per arribar fins a aquest punt. Ara toca centrar-se en la modalitat individual. Les gimnastes posaran a prova les seves capacitats amb diferents aparells, pilota, massa, cinta, corda i aro, mentre pares, mares i familiars animen des de la grada.
Finalment, s'entregarà un diploma a les primeres classificades de cada categoria i un obsequi a tots els participants, gentilesa dels col·laboradors del CEP. Així que aquest cap de setmana, gimnàstica rítmica escolar a la Mar Bella. Iniciem el bloc parlant de la inclusió en l'esport. I ara, en la secció de l'entrevista, parlarem amb un exemple d'inclusió en l'alt nivell, en la competició d'alt nivell. Ell és el Jordi Morales, campió del món de tennis taula paralímpic. Ell és tot un exemple i ens explicarà en primera persona què ha fet, quines barreres ha trencat per aconseguir ser el millor palista del món. Bé, doncs per mi el tennis taula és una manera de viure, és la manera que entenc jo com és el meu dia a dia i al final jo crec que tota la meva vida, tot el que faig s'envolta al voltant del tennis taula des de fa ja molts anys. També ha sigut una manera d'integrar-me molt a la societat, tenir l'oportunitat doncs, de viatjar molt, viure experiències espectaculars, coses que segurament, doncs, segur, soc molt privilegiat. I realment ha sigut de les millors coses que m'han pogut passar mai, el conèixer i començar a practicar el tennis taula. Tenim un repte tots molt gran, que és el de donar a conèixer a la societat el que són les capacitats dins d'un món on la persona amb discapacitat doncs, és valorada per aquesta discapacitat. Nosaltres, doncs, bueno, sempre la gent en el primer moment que ens veu, el que li ve al cap és allò que no podem fer, allò que ens limita. Jo crec que nosaltres la gran aportació que fem a la societat i que cada cop, doncs, gràcies a que els mitjans ens donen una mica més de repercussió, el que fem és aportar aquest valor, no?, de que en un món on la discapacitat és el que doncs, preval, a nosaltres se'ns conegui per la gran capacitat que tenim cadascú de nosaltres bueno, practicant el nostre cas, doncs, el nostre esport. La sensació que tens en el moment que quedes campió del món és que tot l'esforç doncs, que has fet durant tant de temps, molts anys, doncs, ha valgut la pena i sobretot doncs aquells moments en els quals doncs, t'has sentit moltes decepcions i t'has plantejat doncs, si ho deixaves, no deixaves, si continuava, doncs que realment l'haver continuat i haver lluitat doncs, realment valgut la pena. Jo recordo de jove, tenint l'edat doncs, habitual que t'agrada sortir de festa i tot, doncs, sacrificava molts caps de setmana per entrenar, per anar de competicions. També doncs, a nivell d'estudis sempre ha sigut la cosa, ha sigut tot més dificultós, no tenia potser tantes hores per poder dedicar-li, m'havia d'optimitzar més. També doncs, evidentment això implicava doncs, uns esforços sempre addicionals i després doncs, moltes coses sacrifiques al llarg de la teva vida. Nosaltres fins i tot quasi a vegades sacrifiques salut i tot. A vegades tens moltes lesions, portes el cos bastant al límit i bé, i tot doncs, per una il·lusió, per una cosa doncs, que al final t'aporta moltíssim, que saps que ets un privilegiat, que pots aconseguir una cosa única, que altres persones probablement doncs, no poden aconseguir. I bé, això és la gran satisfacció que després t'emportes a haver lluitat tot aquest temps. Tens l'habilitat de pensar, ostres, què, ho deixo, no aconseguiré mai, no, ja potser no em compensa, no em val la pena, m'he d'orientar cap a altres coses. I doncs arriba un moment que les coses surten millor que mai, com ha sigut aquest cas, i que penses que, doncs, que totes aquestes vegades que t'has aixecat i que has continuat doncs, han valgut molt, molt la pena. Fa uns anys que les granges d'aquí ens varen unir per poder tirar endavant. I sense tu, més de 150 famílies, avui no seríem aquí. Gràcies a tu de tot cor per ser. Gràcies per ser a prop. A casa nostra, llet nostra. Quan la situació geogràfica i les instal·lacions idònies de la Mar Bella es junten amb la passió i el coneixement de Proam, neix TTC, o Triathlon Training Center. És el primer centre d'entrenament per triatletes a Barcelona.
que entregamos transiciones. Hoy es una oportunidad única, hoy que también... Per practicar esport cal tenir en compte certes mesures de seguretat. Per evitar que et facis mal, revisa't aquest tip. I el consell de la setmana és... L'esport és un privilegi i com a tal s'ha de tractar amb molta cura i el màxim respecte. Tots els aspectes positius i beneficiosos que se'n deriven de la seva praxis es poden veure limitats per menys tenir els aspectes de seguretat. 1. Revisa l'estat del teu material i de l'espai que fas servir durant la pràctica. 2. Adequa el teu equipament en funció de l'ús que vols donar-li. 3. Utilitza el material de seguretat recomanat, com per exemple el casc, les colzeres, les ulleres, genolleres i protectors vocals, entre molts d'altres. 4. Respecta les normes esportives i cíviques. La seguretat és l'amistat que no has de perdre mai. És l'única carta de la baralla que en el segon fatídic previ a l'accident evita que perdis la partida i se'n vagi en orris tota la temporada o la preparació física que has estat treballant amb esforç, satisfacció i voluntat durant tant de temps. Un consell més per una víctima menys. No saps què fer aquest cap de setmana? Ja estàs cansat o cansada de jugar al Fortnite? Agafa boli i anota. Aquí tens l'agenda de la setmana. Programa d'aquesta setmana. No t'oblidis de tornar-nos a veure el pròxim divendres a partir de la 1 al nostre canal de YouTube. Mentrestant, tens tota la nostra actualitat a través de les nostres xarxes socials, Facebook, Twitter o Instagram. Res més, ens tornem a veure. Adeu!